Aquí no! Hem de vigilar el meu pare. El teu pare què? Doncs, que ja ho saps que no li agrada. Això. Això? Tu. Perdona'm. Sisplau. És que no sé el que em dic. Estic molt nerviós. Aquest matí he parlat amb el meu pare. El casament és cosa feta. L'Amèlia li ha accedit. Ja només falta la meva paraula. Dubto que tingui cap valor. Si el meu pare ja deu estar ultimant els detalls. Pobre Ramon. Què hem de fer, doncs? Res. Deixem-ho. Ja sabíem que algun dia s'acabaria. Que hi fa un noiet com tu amb una noia com jo. Tu et mereixes una senyoreta com cal. No hi ha res a dir, oi? Caterina! Deixa'm! Ets un calçasses! Tu no m'estimes! L'amor no és covard! No és rendir-se ni deixar que les coses passin sense impedir-ho. S'ha de lluitar, s'ha de parlar, s'han de dir les coses. I jo vull dir-les. Creu-me que les vull dir. Quan? Quan pugui. I quan serà això? Aviat. Molt aviat. Confia en mi. Sisplau. Mira el teu germà. Se'l veu molt feliç. Parella, acabeu de pressa, que ve el pare. On vas? A la taverna. Doncs espera, que baixem. Vens? Sí, aprofitaré per parlar amb la meva germana. Fa dies que la noto estranya. Sospito que m'amaga alguna cosa. Tinc por que no s'hagi posat en un embolic. Vols dir? Va, anem, que t'ho explicaré pel camí.